El projecte Nidus Desinstitucionalització busca enfortir i promoure les capacitats de cada una de les persones amb problemes de salut mental per tal que puguin integrar-se en la societat amb el millor acompanyament possible. Sortir d'una institució de salut mental o fer la prevenció pel seu ingrés necessita d'aquest enfortiment de les xarxes socials i sobretot de l'acompanyament dels professionals per tal de fer-ho més viable i fer-ho més fàcil. Nidus és una eina que gestiona el propi usuari i que des de diverses funcionalitats li permet ser autogestionat i permet demanar aquests suports quan li són necessaris. A través del projecte Nidus Desinstitucionalització també desenvoluparem un mòdul on la persona usuària de l'aplicació podrà donar a conèixer el seu estat emocional en cada un dels moments del dia per tal que els professionals puguin ajustar bé el seu suport a les necessitats de cada una de les persones.